crec que 5 anys després, crec que cal dir-li la veritat a la gent. Dir la veritat a la gent no és ser un traïdor. Jo crec que dir la veritat a la gent sense adulacions, sense mentides, perquè és veritat que en el procés va haver-hi moltes dosis d'autoengany, però també va haver-hi engany i fins i tot mentides. Ni els líders més capaços podrien haver executat aquell pla. Llavors, i encara menys ara, en diferit 5 anys després. Perquè era un pla, i ara sí que es pot dir, que tenia molts elements de fantasia. Una cosa és la imaginació i l'altra és la fantasia. I no es podia realitzar perquè no es donaven les condicions. O sigui, crec que hi ha una necessitat de fustigar-se i de pensar hem fracassat i veure on s'ha fracassat, però sempre pensant que és una qüestió que depèn de la voluntat, no? Sempre és com, en veritat ho podem tot, no? I no tenint en compte que la política internacional funciona com funciona i que Europa és el que és i que el món és el que és i que no funciona per principis ètics sinó per real polític, no tenint en compte que la legitimitat no te la dona que tu pensis que tens raó sinó te la donen els altres, no tenint en compte que no n'hi ha prou en voler alguna cosa perquè succeeixi, en desitjar-ho molt fort, no? És l'única via de solució, el diàleg. O sigui, no hi ha cap conflicte polític ni cap moviment d'alliberament nacional al món que hagi pogut avançar si no és amb un pacte. O sigui, les fronteres a la història es mouen a través de les guerres, amb sang. Amb molt poca, o sigui, això, hem de ser conscients de que si tu mires el món, les independències no es aconsegueixen, diguem-ne, només posant una papereta a una urna. Perquè això succeeixi, perquè hi hagi un avenç amb autogovern, ha d'haver-hi, diguem-ne, un acord, un pacte. O sigui, no hi ha alternativa democràtica al pacte, no? El conflicte ve de lluny i va per lluny. Si es planteja en curt termini, jo entenc que porti a la desesperació, sobretot quan tu vens d'un procés on li has promès a la gent que tindries la independència en 18 mesos, hi ha un desajustament temporal, perquè el teu desig no s'adequa amb el que està passant. Llavors, de sobte, dius, ostres, em genera molta frustració perquè això va molt a poc, però si passes amb mirada històrica, mirada llarga, els processos en el món han sigut sempre molt lents. Però jo crec que s'ha fet un avenç molt important que no es pot menysprear. O sigui, de sobte tenim per primer cop un govern que ja no és una paret, que ja no amenaça amb l'aplicació del 155, com fins ara, sinó que està disposat a dialogar i que reconeix que el conflicte és polític. Això és, ja en si mateix és el somni de molts dels moments de lliurament nacional al món. O sigui, que tinc un estat que estigui disposat a reconèixer, que parli a tu, de govern, a tu, no? És inèdit, és el primer cop que passa. Que la ruptura del govern ara sí que certifica definitivament la fi d'una determinada política de blocs i, per tant, inaugura, diguem-ne, un camp de joc on l'aliança entre partits com Esquerra Republicana o els Comuns ara és viable, no? I bueno, no sé, crec que nosaltres estem a disposició d'aquesta nova etapa. Crec que això és el que donaria estabilitat també, que hi hagués aquesta aliança a tots els nivells, perquè aquesta és una aliança que ja s'està produint a l'Estat. Esquerra Republicana dona suport, igual que Bildu, al govern, amb els seus moments de tirantó, però dona suport en les qüestions més bàsiques. Dona suport també al govern de l'Ajuntament de Barcelona. I per tant, el nostre interès també, diguem-ne, en aquest moment d'inestabilitat, és intentar apuntalar un govern estable, però per això s'ha d'haver-hi voluntat d'arribar a acords i sentar-se a negociar.
rodejar-se de figures independents, que estan molt bé, pot ser una estratègia per tapar aquesta debilitat, no? I per no afrontar la necessitat de sentar-se i construir un bloc, diguem-ne, estable de governabilitat a Catalunya, com hi ha el bloc d'investidura a l'estat espanyol. Jo crec que és una seqüela del procés, perquè, o sigui, encara una derivació i una certa por en relació a Junts, no? Perquè no capitalitzi l'independentisme. Llavors forma part encara d'una certa gesticulació processista, que no s'adequa a la realitat, perquè un altre cop hi ha una certa dissonància cognitiva amb aquest relat quan tu mires el que està passant a Madrid, perquè Esquerra està dient que no vol que el PSC li aprovi els pressupostos quan ell li aprova els pressupostos al Partit Socialista i a Unidas Podemos en el govern central. O sigui, diguem-ne, si t'entens amb el PSOE, per què no et pots entendre amb el PSC?